nostres cançons i de la nostra terra. Anem a començar per la meva comarca. Jo soc d'Aixàquila i hi ha un poble molt xulo, que és el segon poble més gran de la costera, que és el poble de Canals. Anem a fer un 12 de juny. En València fan el 8-12, nosaltres al revés, 12 de juny. Me'l va ensenyar l'abuela Rosario. L'abuela Rosario en l'any 80 tenia només que 98 anys i m'ha agradat que l'haver conegut conforme cantava i ballava i explicava als balladors i les balladores les passades. Bueno, doncs com digueu, al toro.